Per al que avui us vull explicar, m'agradaria posar-vos un exemple, la història d'aquest nadó. Aquest nadó tenia uns pares biològics que eren persones bastant desagradables, molt violentes, egoistes, etc. Aquests pares van donar en adopció la seva nena i llavors els pares adoptius eren tot el contrari que els pares biològics. Eren persones molt suaus, molt tendres, molt carinyoses, molt amables, molt pacífiques. La pregunta per vosaltres és: com creieu que serà el caràcter d'aquest bebè quan es faci adult? Creieu que serà violent com els seus pares biològics? O creieu que serà tendre i amable i pacífic com els seus pares adoptius? O dit d'una altra manera, qui tindrà més pes, la genètica o l'entorn d'aquest nadó? Això és en definitiva el que estudia la psicologia del desenvolupament i bàsicament estudia el que fa que tu siguis tu des de que neixes fins que mors. La personalitat, el context, l'entorn, la genètica, la nutrició, tot. Al final, la resposta a què determina exactament que tu siguis tu no és una resposta gaire clara, que tot influeix però res acaba determinant del tot. Ho puc explicar més clarament amb un estudi molt famós que es va fer a Dunedin, en un poble de Nova Zelanda, durant el 1972. Un grup de científics es va dedicar a recol·lectar mostres genètiques de tots els nens que hi havia en aquell poble i va decidir fer un seguiment al llarg de tota la seva vida. L'idea era tenir un inventari de genètica molt gran per determinar si hi havia patrons o relacions entre la personalitat, els gens dels participants i el context que tenien cadascun d'ells. Van descobrir que hi havia una tercera part dels participants que tenia una variant petita d'un gen que es diu MAL-A. La part important és que tots els nens que tenien aquesta variant curta del gen, que a la vegada havien sofrit maltractament dins de la seva família, tenien el doble de possibilitats de ser adults molt violents, amb un historial criminal força alt. Mentre que els nens que tenien la variant llarga d'aquest tipus de gen, tot i haver sigut maltractats dins de la família, no tenien aquesta tendència a ser violents, sinó que al revés, que eren persones pacífiques, que seguien les regles, etc. Però realment significa això que la gent que tingui la variant curta d'aquest tipus de gen està condemnada a ser més violenta al llarg de la seva vida? Realment no. La cosa és que l'estudi va continuar i es va demostrar que els que tenien la variant curta, que no havien sigut maltractats a la seva família, realment tenien encara un historial molt més pacífic, molt menys criminal, que inclús el de la gent de la variant llarga. I aquí compta, perquè els científics no estan dient realment que aquesta gent sigui violenta per culpa de tenir aquest gen. L'únic que estan establint és aquesta relació i llavors diuen que poder és per culpa del gen, però no ho saben. La cosa és molt difícil realment d'argumentar que aquesta gent és violenta per culpa d'aquest gen, perquè la resta de coses que poden influenciar perquè siguin violentes no es poden mesurar molt fàcilment en un estudi. Llavors sempre seran hipòtesis i probabilitats. I per anar finalitzant, trobo que això és algo realment molt maco. Tu pots tenir tota la predisposició genètica del món, que al final la gent amb la que t'envoltes, les coses que et passen al teu dia a dia, la teva nutrició, els teus amics, la teva família, tot acaba tenint un pes molt important en la direcció que tomi la teva vida. I això trobo que està molt bé. I fins aquí el vídeo d'avui. Estic molt contenta de tots els comentaris que he rebut en forma de recolzament per fer aquests vídeos. Realment em fa molta il·lusió i m'animen a continuar. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si voleu, us ha agradat, recordeu-vos a donar like, subscriure-us i tot això. Si teniu algun dubte que no ha quedat gaire clar amb el vídeo, podeu posar un comentari que estaré encantada de respondre-us. I per últim posaré totes les referències que vaig servir per fer aquest vídeo a la descripció. I ja està. Cuideu-vos molt i fins una altra.